Benvinguts al canal BAM 2000. Bé, seguim els tutorials de Movie Maker. Amb aquest tutorial explicarem com posar una sortida i com fer una animació a les imatges. Bé, igual que havíem fet al principi de posar un títol, el principal, podem fer uns crèdits. És una descripció, un títol que sortirà aquí al final. Per això el que hem de fer és portar, arrossegar la línia de temps de la pel·lícula a l'últim fotograma i dir-li crèdit. Si surt el mateix que ha sortit al principi quan hem posat el títol. Doncs igual que abans, seleccionaré i posaré un crèdit final. Moltes gràcies per la vostra atenció. Per exemple, podria ser qualsevol cosa. Igual que hem fet abans, seleccionaré i li diré que sigui, com he posat abans un Arial Black, doncs tornaré a posar el mateix tipus de lletra. El faré una mica més gran, a 28. Ho arrossegaré perquè surti, seleccionaré tot i posaré, per exemple, surti tot així. Per això més gran. I ara el que faré seria centrar-lo. El centraré. Molt bé. Clico aquí sobre, veure el títol, i faré el mateix també que abans, canviaré el tipus de lletra. Aquesta vegada, per exemple, posaré en color taronja i el fons, com hem fet abans, el posaré de color blau, blau fosc. Dispararé la pel·lícula per veure això. Així ho tinc. Moltes gràcies per la vostra atenció. Aquí tenim el temps. Aquí, igual que abans, durarà 7, doncs també serà interessant canviar-hi la duració d'aquest vídeo. Posarem també un altre cop i posarem 3. Veurem a veure si ara anirà una mica molt més ràpid. Perfecte, doncs ja ho tinc. Bé, altra cosa que puc fer, perquè les diapositives no passin, simplement apareguin i no surti res més, puc fer que aquestes diapositives hi hagi una transició entre diapositiva i diapositiva, i puc fer també que les diapositives tinguin moviment o facin alguna acció. Doncs seleccionaré la primera diapositiva, per exemple, i aniré a animacions. Molt bé, aquí a animacions tinc dues possibilitats, la transició i el desplaçament de la diapositiva. Aquí tinc un menú que puc fer moltes coses, per exemple aquí apareixerien així, anirà cap aquí, cap a una direcció. Són totes les opcions que tinc de fer que surti aquesta diapositiva. O simplement una que sigui automàtic. Sí? Molt bé, doncs per exemple podríem agafar, farem aquestes, que vagin sortint amb aquesta direcció. He agafat la primera d'aquí, ha sortit un símbol, que significa que aquesta diapositiva té aquesta animació, però les altres, com veiem, no. Perquè passi això, tindrem que dir-li aplicar tot. Així que selecciono, agafo, per exemple, aquesta animació i li dic aplicar a tot. Tindré que seleccionar-ho tot primer, clarament. Selecciono de la primera fins a l'última, i ara li dic aplicar a tot aquesta animació, aplicar-ho a tot. I ara veieu que totes les diapositives han sortit amb la seva animació. Anem a veure, fer un repàs. Molt bé, i aquí veiem que ja té una mica de moviment les diapositives. Altra cosa que puc fer és fer un trànsit entre fotograma i fotograma. Podríem fer aquest, bueno, i tots aquests que tenim aquí. Hi ha alguns que estan millors, altres que estan més originals. Bé, es tracta d'agafar un que ens agradi. Agafaríem, per exemple, aquest o aquest. Mirarem a veure com va fer la transició. Posarem la pel·lícula des del principi i fem un clic. Molt bé. Ens passa el mateix. A la primera diapositiva sí que surt aquest triangle de color groc, però les altres no. Doncs el que faríem seria seleccionar totes les diapositives i dir-li aplicar a tot. D'acord? Seleccionarem aquesta, per exemple, i li direm aplicar-ho a tot. Ja ho tenim tots, ha sortit aquest triangle. Veiem una mica com va sortint això. Si ens sembla que és molt llarg, o massa de pressa, o massa curt, això ho podem variar. El que faríem, per exemple, li podem posar
estava a un 50, podríem a un i mig, el seleccionarem i aplicar a tot. Seleccionarem totes les diapositives i li direm aplicar a tot, perdó, grada 50, a aplicar a tot. I veieu que tots els triangles han disminuït. Podrem aplicar al principi per veure millor. Molt bé, doncs fins aquí aquest tutorial. Gràcies i fins molt ben aviat.